Cap de setmana de bàdminton a la Garriga. Una setantena de jugadors d'arreu d'Espanya participaran en el màster del circuit estatal de categories inferiors sub-15 i sub-19. Una prova qualificada com a gran premi, màxima categoria, a la que poden optar les competicions del circuit espanyol. A més, un altre centenar de jugadors prendran part en el torneig del circuit català, que tindrà lloc simultàniament al pavelló de Can Noguera. Aquest és l'esdeveniment més important de la temporada pel CSIP La Garriga, que parteix amb opcions en la categoria sub-19 masculina. D'altra banda, els granollers Fènix es jugaran diumenge a les pistes d'atletisme al lideratge de la Lliga d'Open Flag Senior amb els Mollet Dolphins, actuals campions de Lliga. Un derbi que el mateix diumenge, a partir de les 12 del migdia, tindrà la seva versió en futbol amb el derbi al municipal del carrer Girona. Un partit que es podrà seguir a BOTV en diferit el dilluns a les 5 de la tarda i el dimarts a les 10 del matí.